rememorem l'època històrica en la que la baronia de Castelló va passar a formar part del Ducat de Gandia. Els actes que s'engloben en la celebració del dia de Sant Antoni i el seu ja tradicional porrat donaren començament a les 12 del matí del dissabte, amb una desfilada en la qual van estar representats els membres de la família Borja. Efectivament, tots els personatges que van fer història a Castelló, Maria Enríquez de Lluna, Joan de Borja i Francesc Aguiló Romeu, entre uns altres, estaven presents al porrat de Sant Antoni. Es rememora a Castelló de Rugat un esdeveniment històric. Va formar part de Castelló fins al Ducat de Gandia i per així estem per a celebrar-ho. 22 de gener a Castelló de Rugat comença una desfilada en la que veurem de tot i amb molt bon gust. No s'ho poden perdre. Durant la desfilada s'escenificaren fets destacats del pas dels Borja per Castelló, com la presa de possessió del nou duc o la concessió perquè en aquesta localitat puga celebrar el mercat setmanal i la fira anual. A la vesprada, les recreacions es van succeir. Comença la desfilada amb una exhibició de dolçaina i tabalet en la que comença la música a donar la benvinguda a tots els assistents a Castelló de Rugat en aquest matí de dissabte. Ens espera un dia molt especial. Animals, burrets, tot tipus de sorpreses estan a punt d'esdevenir a Castelló de Rugat, en el que no ha faltat detall en aquesta desfilada que rememora la baronia de Castelló passant a formar part del Ducat de Gandia. És una època històrica. No poden faltar els zancuts, que amb les seues històries van amenitzant la vetllada. A més, al llarg de tot el dia, mestres falconers, bufons, zancuts, artesans, arquers i una infinitat de personatges tractaren d'acostar als participants els costums i les formes de vida de l'edat mitjana. Xiquets i majors miren emocionat els burrets, un animal que hem de protegir i que ací a Castelló de Rugat tractarem molt bé. També els arquers i altres personatges tracten d'acostar als participants els costums, les formes de vida i activitats d'oci en els últims anys de l'edat mitjana a l'inici de l'era moderna. Les aus rapaços són tot un atractiu. A punt estan d'arribar els 6 nobles cavallers a cavall de la família Borja. Sabem que aquesta celebració es tracta d'una recreació històrica. Es pretén recrear tot el context històric-cultural que compon el patrimoni i les arrels de Castelló de Rugat. Un esdeveniment únic i diferent de tot allò que s'ha conegut fins avui en aquesta localitat. Ara mateix, un enorme carruatge està tirat per 2 cavalls, amb els membres més rellevants de la família Borja. El moment de les dones boniques aplega amb les 4 doncelles a cavall que formen part de la cort d'honor. Sens dubte, estem davant de l'acte més espectacular i cridaner, la desfilada inaugural que ha tingut lloc aquest dissabte 22 a les 12 del migdia, partint des de l'Ajuntament i passant pels principals carrers de la localitat, Castelló de Rugat. No poden faltar les autoritats, els principals responsables, Josep Miquel Barranca, l'alcalde de Castelló de Rugat, Pilar Albert, entre altres. I com no, on hi ha desfilada sempre hi ha festa i sempre hi ha música.
poc a poc la desfilada va avançant. És un dia en el que, gràcies a Déu, ha eixit el sol. Un dia molt especial a Castelló de Rugat, en un matí fredaner, però càlid. De tota la vall d'Aibaida han vingut per acompanyar a Castelló de Rugat en aquest dia. Vecinos y habitantes de Castelló de Rugat, bien sabéis y no ignoráis cómo el ilustrísimo don Juan de Borja, duque de Gandía, padre ilustrísimo don Juan de Borja, presente duque de Gandía, murió y pasó a mejor vida en la ciudad de Roma. Su alma nuestro Señor haya colocado en santa gloria, sobreviviéndole como en el presente le sobrevive el ilustrísimo Juan de Borja, duque e hijo primogénito de aquel y de la ilustrísima doña María Enríquez y Luna, que en su nombre ha adquirido los derechos de la baronía de Castelló de Rugat y sus lugares. Por ello, debéis dar y librar la posesión de los dichos lugares de Castelló y presentarle el sagrado homenaje de fidelidad acostumbrado en el presente reino de Valencia. ¡Nobles y vasallos! ¡Viva el Duque de Borja! ¡Viva! Y ahora se hace saber, en nombre del rey, el gobernador del reino de Valencia, a los oficiales que ejercen su jurisdicción en cualquier parte de este reino, por el discreto Luis Guerao, notario, procurador de la ilustre duquesa de Gandía, tutora, curadora y administradora general de su hijo, el ilustre duque de Gandía, nos ha sido pedido y presentado en privilegio real, en virtud del cual hemos decidido que así manifestemos sea publicado en cualquier parte de este reino. Concedemos por lo demás, haya mercado en cualquier semana, es a saber en día de viernes, en el lugar de vuestro de Castelló de Rugat de este reino. Y no obstante, para mayor gracia, concedemos a vos, duque, que en el mismo se celebre cada año perpetuamente feria en esta localidad. Así, todos los que vayan a este mercado sean salvos, seguros en todas sus cosas y mercancías que llevaren, viniendo, estando y también volviéndose. Así que no sean pignoradas, embargadas, detenidas o tomadas por culpa de crimen o deudas ajenas
ni aunque los mismos fueren obligados principales o fiduciarios ni siquiera en estas causas, a no ser que en los mismos hechos fuesen reconocidos de directo, excepto a los falsificadores de moneda, violadores de camino y vías y denunciados como comitentes de crímenes de lesa majestad y otros cualquiera malhechores. Esta misma gracia hacemos sin perjuicio del derecho ajeno. Mandamos por la presente carta nuestra a los procuradores de la curía, bailes y otros oficiales nuestros, presentes, dado en Valencia, a 22 de agosto del año de nuestro Señor. Muy bien. Señor alcalde, en nombre del duque es un honor transmitirle los poderes de esta localidad. Gràcies a la col·laboració de la Conselleria de Cultura, la celebració del Porrat de Sant Antoni d'aquest any comptà amb espectacles i activitats que acostaren als participants a una altra època històrica, que marcà el pas de l'edat mitjana al Renaixement. En aquest sentit, el ja tradicional mercat medieval de Sant Antoni va estar enguany només un element més d'una espectacular posada en escena que traslladà als assistents al segle XV. En 1499, Maria Enríquez de Lluna, esposa del difunt duc de Gandia, Joan de Borja, i tutora del futur duc, comprava la baronia de Castelló de Rugat a Francesc Aguiló Romeu. Aquestes terres van cobrar especial rellevància per convertir-se en un autèntic graner del ducat. D'un altre costat, el palau de la família Castelló arribaria a convertir-se en la segona residència de la cort renaixentista dels Borja.
En elafesta.com també estem així mateix a Castelló de Rugat i ens hem trobat una amiga nostra, es diu Nunci, i és de Fort del Moro, de Búfali. Conta'ns qué productes estàs oferint avui. Hola, buenos días. Pues mira, ofrecemos los servicios que la casa por sí misma ofrece y luego pues los que se pueden degustar en la casa, que siempre son productos de la zona que intentamos promocionar y dar a conocer y recuperar muchos. ¿Y la casa también es una manera de promocionarla? ¿Habláis de la casa? Sí, hablamos de la casa, hemos traído nuestras ofertas, nuestros packs ahora románticos y eróticos en vistas a San Valentín y bueno, un poquito también una muestra de lo que podemos hacer allí. Hoy estamos en Castelló de Rugat, pero dentro de muy poco en Búfali vamos a estar también. Cuéntanos dónde vais a estar y qué hay. Bueno, pues el día 28, el viernes, se montará la hoguera y se cenará en la plaza. Después el 29 ya es la procesión por la tarde y la bendición de los animales y quemar la hoguera. Y luego hay fiesta en la Casa de Cultura, en el bar. Muy bien, pues que sea un día especial para ti. Muchísimas gracias. Y nos vemos pronto. Muchas gracias. Ahora quan passi tu. La Pobla, veig que... Pobla, sí. Así un moment, que no guaitan de prou. Repartits. José Miguel Barranca, alcalde de Castelló de Rugat, va tenir paraules d'agraïment per a Trinidad Miró, consellera de Cultura, qualificant la possibilitat de recrear la història i gaudir de dues jornades d'oci i cultura. Sens dubte, un dia que des de lafesta.com no ens van voler perdre, acompanyant a Castelló de Rugat per rememorar la seva història, degustar els seus productes tradicionals i gastronòmics i acompanyar els seus veïns en un dia especial de gener. En elafesta.com volem estar al costat de Castelló de Rugat, per això estem amb José Miguel Barranca i és l'alcalde de Castelló de Rugat i volíem preguntar-te un poc sobre aquesta rememoració històrica. Això és un poc per eixir d'aquesta, has dit en algunes paraules, austeritat. Això està a l'abast de tot el poble i de qualsevol. Pues sí, la veritat és que és una treva, com hem dit nosaltres, que li donem a un procés complicat econòmicament, com el que estem patint tots a nivell general,
però evidentment hem pogut consolidar, com vegeu, una fira no només gastronòmica i comercial, sinó li hem donat un potencial turístic i després li hem donat un potencial de referència històrica important que pensem que consolidem en Castelló de Rugat una de les fires més importants de les comarques, de les poblacions de les comarques de l'interior. I bueno, jo penso que tot això és fruit de la gran participació, de l'entrega del poble de Castelló de Rugat. I bueno, com em preguntaves també referent a lo que és la recreació dels Borja, ha sigut conseqüència de les negociacions que he tingut la sort de compartir en la pròpia consellera de Cultura, en Trini Miró, i a conseqüència de la reforma, de la rehabilitació del Palau dels Borja en Castelló de Rugat, hem aconseguit que la Conselleria de Cultura ens financiara íntegrament tota la recreació dels Borja en Castelló de Rugat, com heu pogut veure. Per tant, satisfets, contents per l'entrega una vegada més per part de la Generalitat Valenciana al poble de Castelló de Rugat i principalment per veure com el poble de Castelló de Rugat empesa i sense distincions s'entrega cada vegada més per fer d'aquest poble un poble de referència gastronòmica, un poble de referència turística i un poble en un potencial i en un atractiu que jo crec que mereix avui la pena destacar, no? Per fer un resum de tota la participació, a qui hauríem de donar així les gràcies a nivell general? Principal i exclusivament no, però principalment a tots i cada un dels veïns del poble de Castelló. És a dir, la gastronomia que es presenta està feta per els veïns i els veïns i les veïnes del nostre poble i nosaltres pensem que, indistintament de que va ser un projecte que l'Ajuntament de Castelló de Rugat ara fa 4 anys es va proposar per a potenciar Castelló al màxim exponent possible, sense tots i cada un dels veïns i les veïnes d'aquest poble haver sigut impossible. Quines propostes tenim per a 2011 a Castelló de Rugat? Propostes de continuïtat en engrandir i com a mínim en consolidar aquesta festa, no? Consolidar una festa turística, com vos dia, gastronòmica i d'un interès també històric que creguem que mereix la pena. Avui Castelló de Rugat es pot consolidar i pot presumir de ser una ciutat dins de la referència històrica dels Borja entre Gandia i Xàtiva, commemorant també este 500 aniversari del naixement de Sant Francesc de Borja, que culmina la Conselleria de Cultura en Castelló de Rugat els seus actes, creguem que és una pinzellada de bon gust que s'ha tingut i un detall que passarà a la història del poble i passarà també al record de tots nosaltres gràcies a la Generalitat Valenciana. Moltes gràcies, Josep Miquel. Enhorabona per tota la tasca i per aquesta jornada. Gràcies. Gràcies a vosaltres per acompanyar-nos un any més. Sí, pues bueno, vaig tenir la sort que l'any passat també em va invitar l'alcalde, enguany pues, també ha volgut estar així, també acceptant la invitació que l'alcalde mos feia a la Generalitat. No és competència meva el tema del Porra, però la veritat és que volia estar així acompanyant-los. La Generalitat està en els pobles i la veritat és que molt bonica, molt impressionant. Crec que molta més gent que l'any passat. Com bé ha dit l'alcalde, ha tingut col·laboració de la Conselleria de Cultura, volcant-se, sobretot enguany, que celebra l'aniversari dels Borja, que van passar esta zona, van estar així. Jo crec que és molt important tota la recreació que s'ha fet i sobretot la importància de la participació de la gent del poble d'ací de Castelló de Rugat en els seus productes, en els seus comerç, que crec que és una oportunitat molt important per donar-se a conèixer i que la gent de la comarca que visite la localitat de Castelló de Rugat i veja tot lo bonico i els productes que tenen així en este poble. Estem amb Nicolás Bujeda, així està des del Consorci de Museus de la Generalitat. Un dia important com aquest, estem a Castelló de Rugat. Quina ha sigut la teva impressió? Molt content perquè n'hi ha que fer una reflexió. Tot el que signifiquen les recreacions històriques en el qual posa de manifest els arrels d'un poble com és Castelló de Rugat, la tradició, els Borja, i en aquest sentiment que el poble valencià té per els seus arrels i la seva història i cultura, que penso que és un dia per estar enhorabona. Enhorabona perquè l'alcalde va tindre la idea de fer aquesta recreació
i es posà en contacte amb el secretari d'Autonomia de Cultura i en seguida es va posar en marxa aquest dispositiu i estem tots molt contents precisament perquè tenim, precisament des de la Generalitat, estem fet un gran esforç en arreplegar aquests costums, en posar-les de manifest i bueno, jo crec que és un dia molt important per Castelló de Rugat, per la comarca i sobretot per els veïns d'aquest poble que estan recuperant la història d'Esborja. Me contava l'alcalde fa un rato que també ha hagut un taller també pagat per la Generalitat en el qual s'està recuperant part del castell i bueno, és recuperar la tradició dels veïns del Castelló de Rugat i això és molt important i estem molt contents també des de la Generalitat. Quins són els criteris per part de la Generalitat de recolzar Castelló de Rugat? Per què Castelló de Rugat en aquest 2011? Pues Castelló de Rugat, precisament perquè segurament ho vaig a dir com és així, perquè va ser una aposta de l'alcalde. L'alcalde va ser el que va manejar el tema, es va reunir el secretari d'Autonomia de Cultura i va dir que Castelló de Rugat tenim l'assignatura pendent de vincular d'una manera, fer una aposta per la cultura i fer-la com Déu mana i fer-la en una bona recreació, en recuperar part de la història d'Esborja de Castelló de Rugat. N'hi ha altres pobles que sí que ho van fer, però o tenen aquesta tradició de fer-lo, però ha sigut aquest alcalde el que ha decidit fer-lo i en aquests moments i espera que continuï i des de luego tindrà l'apoyo de la Generalitat perquè tots els anys es pugui celebrar això i que estigui content la gent del poble i de la comarca, que és el que es tracta, recuperar els arrels, recuperar la cultura i la història de Castelló de Rugat. Sobretot recuperar tots aquells manifestos historiadors, perquè al final la cultura s'està quedant en biblioteques, en investigadors, i això el que se té que fer, i és una de les tasques que s'està fent des de la Direcció General de Patrimoni Cultural Valencià, és difondre tot allò que tenim. Està molt bé que sabien els investigadors, quan es fan els congressos, tot es queda en unes actes, però si això es queda només per ser erudits, s'acaba la feina, no. N'hi ha que difondre la història, n'hi ha que difondre la cultura i precisament en aquestes manifestacions culturals i artístiques s'aconsegueix això. S'aconsegueix recuperar la història, recuperar les nostres arrels i sobretot difondre i perquè la gent sàpiga el perquè d'Esborja, la vinculació que va tindre així. Precisament només en el manifest en què s'ha llegit és un document històric, no és ficció, no és un document que han treballat els historiadors de l'empresa que ha organitzat aquesta recreació històrica i és fidel a aquests documents històrics. Després del matí de mercat medieval, de representacions, d'arquers, d'artesans, de tot tipus d'espectacles pels carrers de Castelló de Rugat, quedava un llarg dia. I és que no van voler perdre's, des de les 8 de la vesprada, el passacarrer de la Unió Musical Benicadell, perquè més tard arribaria a la plaça, just a les 9:15 de la nit, la benedicció i la cremà de la foguera. Ens disposem a celebrar el primer acte religiós d'aquestes festes dedicades a Sant Antoni Abat en la benedicció d'esta foguera que anem a encendre en el seu honor. El Señor esté con vosotros. Que este foc que va a cremar signifique la desaparició de tota maldat. Que el testimoni de Sant Antoni Abat ens duga a ser seguidors fiels de Jesucrist, que viu i regna pels segles dels segles. Amén. Era un dia de fred, però tots els assistents i els presents van voler arrimar-se a poc al calor de les flames que els envoltaren en aquest mes de gener.
convida els assistents de cacaus i tramussos. Una volta més, la generositat dels veïns de Castelló de Rugat va portar cacaus i altres productes autòctons de la ciutat. Diumenge 23 de gener també va ser un dia especial per a Castelló de Rugat, perquè en aquesta rememoració històrica que s'ha volgut viure en aquest mes de 2011 quedava la pujada en romeria a l'ermita. L'ermita en la que Sant Antoni esperava per beneir tots els animals. Des de la plaça de l'Ajuntament, tots els assistents pujaren a poc per la muntanya fins a plegar a l'ermita. Allí es celebrà una missa en honor de Sant Antoni. No van poder faltar els cants de gojos i la benedicció dels animals, que a poc cadascun dels assistents va anar portant per tal de rebre la unció divina.
ponlo por obra para que te vaya bien y crezcas en número. Ya te dijo el Señor Dios de tus padres, es una tierra que emana leche y miel. Amarás al Señor tu Dios con todo el corazón, con toda el alma, con todas tus fuerzas. Las palabras que hoy te digo quedarán en tu memoria. Se las repetirás a tus hijos y hablarás de ellas estando en casa y yendo de camino, acostado y levantado. Cuando murieron sus padres, San Antonio tenía unos 18 o 20 años y quedó él solo con su única hermana, pequeña aún, teniendo que encargarse de la casa y del cuidado de su familia. Habían transcurrido apenas 6 meses de la muerte de sus padres cuando un día que se dirigía según su costumbre a la iglesia, iba pensando en su interior cómo los apóstoles lo habían dejado todo para seguir al Salvador. Y como, según narran los hechos de los apóstoles, muchos vendían sus posesiones y ponían el precio de la venta a los precios. La bendició dels animals, tot això té sentit en quan nosaltres puguem posar en el centre a Sant Antoni Abat. Per això, si estem així, d'alguna manera som és que de manera més expressa se sienta siempre rico o siguiéndote a ti. Por eso es mi cuerpo que será entregado por vosotros. Del mismo modo acabar la cena con el cáliz, dándote gracias, luego lo pasó a sus discípulos diciendo: tomad y bebed todos de él, porque este es el cáliz de mi sangre, sangre de la alianza nueva y eterna, que será derramada por nosotros y por todos los hombres para el perdón de los pecados. Haced esto en conmemoración mía. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue la unidad a cuantos estás en tu cielo. Santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. Like the breeze, sitting on greens.
Posted, coast of mention down for sipping coasting. The bomb palm rooms, black on black Yukon, with nuts hanging from the city where the... Te pedimos que por intercesión de San Antonio Abad, cuya fiesta hoy celebramos, derrames tu bendición sobre estos panes que después van a repartirse devotamente a los fieles para encontrar el sabor de tu santidad y el alimento que nos lleve a la caridad con los hermanos. La processó de Sant Antoni va ser molt especial per als veïns de Castelló de Rugat, que més tard baixaren des de l'ermita. El repartiment del pa beneït, un moment especial per degustar una volta més eixe punt gastronòmic del que lluís aquesta ciutat. En acabar, la rifa del porquet. Encara quedava tota una vesprada de mercat medieval i porrat de Sant Antoni, perquè han sigut 2 dies molt especials per a Castelló de Rugat. Have you ever sold millions, but yet your niggas persist to talk shit? Get off my... You never catch me slipping, rolling with the heat, slap the clipping. I never thought the world would start tripping. My life's a trip though, hit the crypto, blow the whistle, they think I bang, so I pack a pistol. Born to the G is a G. I don't with you niggas, so don't with me, let's ride. To the east side, slide like a pole. I pack some fofo when I'm stepping out doors. To the bang, to the boogie, if I speak then I spoke. Warren G, you do it every time to your low. Get the party lit like blazing smoke. The east side of the beach, west side the coast. You know the niggas that I ride with horns, attack dogs, the same niggas I'm dying to die with. To Japan, stump land to land to the Egyptian sand. You can't check me, disrespect me, you mop me out with a bass pumping out my truck. And all these police try to lock me up. Money rules the world and I've made the loot, so don't make me shoot. Cause trying to match, you get you done every time. I ain't try to hurt nobody, but I'm down for mine. Yeah. Money up a power, power over money, money up a power, yak, yak.